Felicitació doble a primer de tot el mussol de l'any, en Cesc Triquell, també per el reconeixement d'això del mussol de l'any i també per al seu nou disc anomenat Entre Fluids, que el va treure aquesta passada setmana. Doncs moltes felicitats i molta sort, molts èxits. També a l'Associació d'Alumnes i Amics de l'Escola Olivera, felicitar-los per això, per fer l'associacionisme un eix i una manera de viure i d'expansió aquí en el nostre poble. Tenim aquí la voluntat de fer la idea, no? Tot el projecte és un projecte molt propi, molt Sant Quirze, i a veure com es conviu amb les prescripcions o amb el que s'acabi debatent a nivell més país. A part de ser un projecte nou i que ja ens estem trobant, no? que ara hem de contractar més gent o noves tendències, fora bo que això no acabés sent improvisacions, sinó que que ho anem definint d'una manera com més estructurada. Aprofito per demanar un cop més que hi ha un sector d'un professor que no acabem d'entendre on està ubicat. Ens van dir que estava a educació, que ara depèn d'Escola de Música, però no és contracte d'urgència, ni sabem si ha estat demanda o no, i aquí surt a Itinerària Música Vida. A mida vam demanar dades, hem demanat recurrentment i no les tenim.